El canal d'Intereconomia continua sent l'únic que se veu a tot l'edifici. A més, si s'ha arreglat. Esta señora es una guarra, una puerca y está fabricando degenerados. No, encara continua encallat. A més, si venen ràpid perquè sent unes ganes irrefrenables de ser comentarista de la COPE. Estamos en un país verdaderamente siniestro. Senyor Barceló. Sí. Continuen els problemes amb la TET a tota l'illa. Viva Espanya! I doncs, senyoreta secretari, faci el favor de demanar a tot l'edifici que desconnectin els receptors, perquè ja mos està afectant, Roja gastrista! Digui, quin problema té? Bon dia, proletari sindicalista. La meva televisió... No digui res més. Se li ha encallat el canal d'Intereconomia. Sí. Passa a tota la ciutat. Ara ve d'un casal de gent gran que marxaven tots a una manifestació contra els ocupes a la plaça de la Feixina. I de faci el favor d'arreglar-ho ràpidament, perquè jo sempre he estat ecologista i ara tenc unes ganes de construir un camp de golf a Cabrera, fill de Stalin. Agafi Santana. Sí, Au. hereu del Che Guevara. La teva agafada. Que sí, Lenin Cucarell. Rojo, izquierdoso, chavista, socialista, piojoso. Hoy vamos a hacer crema de calabacín. Sí, pero es sí, aplicable a sí. todo tipo de Gràcies als pobres bons. Vol que li faci una paella? Ui. Això és perquè s'estima més un arròs brut. No. És que s'ha encallat el canal de cuina. No. I un ou. Ho veu?